Si ara tinguéssiu l'oportunitat de parlar amb ell, imagineu-vos que sóc jo, el Bruce Springsteen, què li diríeu? Jo t'he d'ensenyar una cosa. Jo porto una carta que ha donat la volta a tota Europa. M'he fet el propòsit d'avui, sí o sí, li he de donar perquè és una carta d'agraïment. Les seves músiques em va ajudar a superar una malaltia. De fet, la Pam Springsteen en té una còpia perquè se li va donar a Madrid. Ella mateixa va donar la idea de dir, feu una pancarta on posi, agafa el sobre verd, que tu ja saps de què va. Explica'm alguna anècdota que t'hagi passat en algun concert del Bruce. S'hi va tirar de cara al públic i es va quedar de genolls a les nostres mans i el vam haver de pujar tots junts. Li van fotre mà hasta el carnet d'identitat, pobre home. A Monza va venir un tornado, es van dur un tros i tot de l'escenari, Van caure arbres, s'ho van dur tot i Però pensàvem d'allà que no es va bellugar ningú. Ens va veure el Bruce Springsteen i ens va assenyalar. Em va donar la mà al Camp Nou del 2016. És un moment superemocionant que no m'he rentat la mà des de llavors. Em va posar el micro perquè cantés una frase de Hungry Heart. Si no sé si vaig fer algun gall, no passa res. Ara imagina't que jo sóc el Bruce Springsteen, que em tens aquí davant, què em diries? Hosti, m'agradaria ballar amb tu i fer una cerveseta. Que ens ha unit el meu pare i a nosaltres, perquè des de petites ens ha posat aquesta música al cotxe. Em quedaria parada i no diria res. Jo res, perquè d'anglès ni papa. Llavors, entre això i el... Jo ho he somiat moltes vegades, amb totes les vegades m'he quedat en blanc quan l'he tingut aquí. Que descansi, recuperis la veu i que espero que ens duri molt de temps. Suposo que li donaria les gràcies per tots els moments que m'ha acompanyat a la vida.